3 mesos sense saber de tu i m'he endut aquesta sorpresa, que per fortuna la feina no vaig veure perquè ja estava tota tensa. El meu cor batega fort, encara m'impressiona saber de tu. No sé com seria tornar a escoltar-te, tinc por de saber el missatge allà. Avui em vaig posar trista pensant en tu, sabent que tens una noia per fi. Potser és l'antiga amb què vas estar, o una nova noia que és tendra i et riu. Odio estar enfadada i envejar-la, però no em puc treure aquestes cadenes. Són molt doloroses. Penso constantment en les paraules que no et vaig dir. Potser hauria canviat el nostre present? Hauries seguit el teu camí cap endavant? Em dol pensar que no estic a la teva vida, encara que sé que vaig deixar una empremta a la teva mirada. Detesto no haver tingut més temps per viure amb tu històries sense tenir gaire por. Com m'agradaria que hi hagués moviment, que fossis capaç de no tenir tanta por. Tant de bo jo fos aquella noia bonica que es va emportar el teu cor i totes les carícies.